com vostè vulgui, senyor Nadal. Diu això. Diu, per tant, entenem que l'article 3 és absolutament clar. Entenem que el text és absolutament clar en aquesta qüestió i que s'està parlant de la normativa oficial de l'idioma valencià. Respectant no només, lògicament, com no podria ser d'una altra manera, la norma fonamental, que és el nostre estatut d'autonomia, sinó també, sobretot, des del consens, des de la projecció al futur, des de la generositat de tots, arribar a un acord que tanque una ferida i que tanque un debat estèril entre els valencians. Un debat que el portem arrossegant durant molt de temps. Aquestes paraules no són meues, no són de ningú de Compromís. Aquestes paraules les va pronunciar en aquesta casa el 2 de setembre de l'any 98 el senyor Serafín Castellano. Són les paraules, les mateixes que he vingut jo a parlar així, a parlar-los de consens, a parlar-los de trencar ferides, de tancar ferides. I és molt diferent tancar ferides que vindre a fer sang. Vostès no han vingut així, han vingut a fer sang. I això és el que la majoria de la societat valenciana n'està totalment farta. Estan farts de veure com el partit més votat d'aquest país no dona la talla i és incapaç de representar a la majoria dels seus electors i a la majoria dels seus votants. Sí, perquè ho dic jo. Perquè ho estic dient jo. No perquè ho estic dient jo, perquè ho va dir el senyor Serafín Castellano l'any 98, perquè vostès estan donant l'esquena als pactes que vostès mateixos van impulsar i s'estan quedant arraconats al marge. Ja ho veuen que el senyor Bellver ho dia, el Partit Popular és l'únic de la càmera que defienda el valenciano. Realment volen quedar-se vostès els únics? Saps què passa, senyor Bellver? Que quan diu això només aplaudixen la meitat dels diputats del PP. L'altra meitat miren cap a un altre costat perquè no s'atrevixen. No s'atrevixen. No s'atrevixen a fer costat a això que vostè ens ha portat així en aquesta proposta, que pareix que la vaig a fer Carles Recio més que res, la veritat. Jo els demane, els dic en aquests moments que encara tenen l'oportunitat de vindre al consens, tenen l'oportunitat de no fer el ridícul més davant de tota la península ibèrica, que faran el ridícul cada volta que en els últims 40 anys algú li ha preguntat l'opinió sobre aquest tema, a algú del Partit Popular de les Illes Balears o a algú del Partit Popular de Catalunya, què els han respost? Els han deixat en ridícul a vostès una volta més. Sí, senyories del Partit Popular, aquesta ha sigut la qüestió. També resulta que quan ha hagut més de 15 sentències judicials que efectivament estan molt per damunt del que vostè ha llegit així del Consell Jurídic Consultiu, més de 15 sentències judicials diuen-nos que no tenen raó, que ja ho tenen bé, que aparquen el tema, que la societat valenciana ha canviat molt en els últims 40 anys i no tenim per què suportar això. Jo us dic, senyories del Partit Popular, que reflexionen. Que reflexionen i que vegin que n'hi ha altres maneres de fer les coses. Altres maneres diferents a això de dir les paraules textuals. El valenciano és mi llengua materna. Tengo ese defecto, senyora català. Un vídeo que es va fer viral i que ha vist mitja Espanya. Jo vull molt bé que és que vos... Oh, i tant de bo estigui jo equivocat, tant de bo. Però any després, si mos fiquen el tuit ese, que diu que el valencià no aprofita per res i que és millor l'anglès i que això és de més tensió, què vol que pensem de vostès? Què vol que pensem si només venen així a dividir i a enfrontar? Senyories del Partit Popular, senyor Calpe, senyor Mulet, senyor Cisca, senyor Bertomeu, segur que n'hi ha molt més trellat en aquesta bancada que el que han demostrat en aquesta proposta. Jo els demane que reflexionen, que tinguin trellat. Els demane que ara tenen l'oportunitat d'acceptar l'esmena. I els demane, en el cor de la mà, que trenquen la disciplina de vot que els imposa el seu partit des de Madrid i que voten a favor d'aquesta esmena. Per dignitat, per trellat i perquè la societat valenciana els ho demana. De vostès depèn. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.